Takashi Yoshizumi, més conegut com a Taka, és el fitxatge més exòtic del Molins de Rei Club de Futbol. El japonès s'ha incorporat aquesta temporada a l'equip de Joan Garcia, on des del primer dia va ser ben rebut. De simpático. Y los jugadores juegan muy bien. Taka ha vingut a Barcelona per estudiar el curs d'entrenador i li va sorgir l'oportunitat de jugar al Molins. Segons ell, els jugadors del Japó són una mica diferents als d'aquí. Los japoneses de jugadores tienen técnica mucho. Técnica mucho, pero cuando el partido un poquito sirve. I és que el futbol amateur al país asiàtic és molt diferent al català. Hay muchos partidos. Cada semana, cada fin de semana hay partido. Pero en Japón no hay. Solo profesional. Liga de profesional, cada semana hay partido, pero cadetes, juveniles, más jóvenes, no hay. Els entrenaments també tenen un tarannà particular. Técnica mucho. Y físico. Físico creo que más que aquí. Pero táctica menos que aquí. Taka pot jugar de central i de lateral, i el seu referent també és japonès. Nagatomo, físico muy bien y corre mucho, 20 minutos, a los 90 minutos todos corre máxima velocidad. Va tenir alguns problemes amb el transfer i per això no va poder debutar fins al mes d'octubre. Alguns companys del Molins, però, van cridar-li l'atenció des del principi, tot i que assegura també que tots juguen molt bé. Carles i Alex i Tore. Primero, pero todos también juegan muy bien. Taka, que està intentant perfeccionar el seu castellà, envia un missatge a l'afició del Molins a través de Viu Molins de Rei. いいプレーを見に来てください。